Bé, 50 anys del Cercle d'Economia. Aquesta institució catalana fa el seu 50è aniversari, són molts anys, crec que és una entitat d'aquestes que es demostra que té una solvència i una solidesa important, i precisament les jornades del 50è aniversari del Cercle d'Economia han servit per parlar, mai millor dit, d'economia. I economia què vol dir finalment? Vol dir empresa, vol dir llocs de treball, vol dir gent ocupada, vol dir persones que tenen dificultats per trobar la feina o per mantenir-la, vol dir economia familiar, vol dir una mica tot això. I aleshores crec que en aquest sentit en el nostre país es podria fer molt més del que s'està fent. És evident que hi ha coses que nosaltres no hi podem fer gaire cosa. Per exemple, el preu del petroli no està a la nostra mà. Per exemple, la baixada dels béns immobles, dels valors, dels preus que estan associats en els habitatges, en els béns immobiliaris en general. Aquí poca cosa hi podem fer. La fortalesa de l'euro, tampoc hi podem fer gaire cosa. La debilitat del dòlar, tampoc hi podem fer gaire cosa. Ara, en temes, per exemple, de formació de la gent que treballa, la formació contínua, en temes d'infraestructures, de preparar el país de cara al que ha de ser els propers anys, posant-lo, diguem-ne, ben equipat, allò que en podríem dir amb un bon equipament interior, perquè la gent pugui circular, perquè la gent es pugui moure, perquè no hi hagi cues permanents, etc. El tema de fiscalitat, és a dir, a Madrid nosaltres defensarem en aplicació del nostre programa que hi hagi un impost de societats més baix del que hi ha ara, concretament el 15% per les microempreses i petites empreses i del 25% per la resta d'empreses. El tema de l'educació, que és més lent però que cal una certa transformació en profunditat del model educatiu que tenim en aquest moment. Tots aquests temes podrien ser objecte de major lideratge, de major capacitat de fer coses, etc. I aquí tenim un problema, que tenim un govern que, per les seves discrepàncies internes, per la seva manca de lideratge, per les discussions contínues, etc., no acaba fent pràcticament res de tot això. I aquí és on el país es juga una bona part del seu futur. I per això crec que la nostra feina, encara que no estiguem en el govern, és concretament aquesta, empènyer, millor dit, apretar perquè aquests temes siguin els temes de reflexió a nivell de país i perquè finalment tot això es vagi conduint en la bona direcció, inclòs, per cert, el tema del finançament, que és un altre tema on ens hi juguem molt com a país, el finançament de Catalunya, que Catalunya pugui recuperar una part important dels recursos que produeix i aplicar aquests recursos, aquests majors recursos, a temes com l'educació, com la sanitat, com els serveis socials, com el transport públic, com les infraestructures, com la competitivitat, com la internacionalització, com la formació contínua, com la formació professional, etc.